té un nom. Què ha escrit la Yolanda aquí? Com? Més fort. Aina. Mira, la Yolanda posa uns puntets al principi de les lletres i on, és on haurà de començar amb el pincel, així. Quan estigui el puntet, comencem. Baixem. La N, la N, puja, baixa, puja. La A, puntet aquí, puja, baixa i el palet. I això ho farem amb el pincel. Tenim tres colors, el color verd, el blau i el vermell. Tu pots triar el que vulguis. Però quan agafem el pincel, hem de sucar pintura i hem de treure el que sobra en el costadet. I llavors hem de pintar sempre el pincel dret, d'acord? Perquè si pintem així, no surt bé la lletra. Hem de fer-ho sempre dret, vale? Quin color vols? Verd, blau, verd? De què aquí? De què? Bé, agafem per aquí, pel mig. Així, comencem per l'alfa. Pincel dret, pincel dret, així. Molt bé. Molt bé, i el palet també. Molt bé. Aquesta lletra quina és? La I. La vols fer del mateix color o d'una altra? Recorda que has d'agafar per aquí baix, eh? D'una altra? Vinga, més avall, Marcel, més avall has d'agafar. Marcel, una mica més avall. Mira, fem així i suquem. Agafem pel mig, el pincel pel mig. Molt bé, Marcel, excel·lent veu, eh? Molt bé. I el puntet, el puntet, el puntet de la I. Molt bé. La I. De quin color la vols fer? De vermell? Fem, suquem el que sobra. Molt bé. Molt bé, pincel dret. Puja, baixa, puja. Molt bé. Quina lletra ens falta? Quina lletra és aquesta? La A. Molt bé. Quin color vols fer? El verd. Suca el verd. Sobre. Al mig. Si no, així. Des del puntet, puja, baixa i el palet del mig. Ara ens ho ensenyarà l'Aina i el Marcel, a veure que bé t'ho has fet, Aina. Marcel, a veure que bé que t'ha quedat. A veure, ensenya'm aquest nom. Oh, Aina, que bonic, eh? Ho has fet perfecte. I el Marcel? Marcel, molt bé, molt bé, us felicito. Tot sol, a més a més, et felicito, eh?